L'aplicació QuickTime Player, a banda de reproduir vídeos i àudios, també es permet la seva gravació i edició. Per gravar una seqüència de pantalla, sols caldrà obrir el programa i dirigir-nos a Arxiu, Nova gravació de pantalla. Per configurar el vídeo, caldrà fer clic a la icona en forma de triangle, que desplegarà les diferents opcions. Així podrem elegir el micròfon que recollirà el so, la qualitat del vídeo, la possibilitat de mostrar els clics del ratolí a la gravació, així com el lloc on es guardarà el vídeo realitzat. A més, es permet gravar tant la pantalla completa del nostre monitor com la regió de pantalla que seleccionem. En el nou vídeo realitzat ens apareixerà una barra d'eines que es permetrà visualitzar-lo i navegar per el vídeo. Mostrar a pantalla completa i ens dona l'opció de compartir. Aquesta opció de compartir ens permet exportar el vídeo a diferents plataformes i xarxes socials o ens permet tallar el vídeo per editar-lo. És així quan QuickTime Player es converteix en editor de vídeo. Per exemple, si volem tallar els primers segons del vídeo, sols tindrem que fer clic a l'inici de la barra de visualització i arrossegar fins on desitgem que comence la nostra gravació. Durant l'arrossegament es mostrarà la visualització del vídeo i el punt exacte on es produirà el tall. Directament el podrem reproduir i observar l'edició realitzada. Si estem d'acord amb el resultat, caldrà fer clic a tallar. Aquest nou vídeo el podrem també exportar, tornar a tallar o guardar. Cada vegada que modifiquem un vídeo, estem creant un nou arxiu i, per tant, caldrà guardar-lo amb un nom diferent. Per guardar, podem exportar el vídeo des d'Arxiu. O bé, una vegada tanquem la finestra, es preguntarà el nom del nou vídeo, el lloc on volem guardar i el format. L'altra opció que té l'aplicació és la de gravació i edició d'àudio. Per exemple, obrim un arxiu de música. Es mostrarà un reproductor bàsic d'àudio amb els botons de volum i de reproducció. Si volem editar aquest àudio, ens dirigim a Edició Tallar i de la mateixa manera que hem fet abans per a la gravació del vídeo, editarem aquest àudio. QuickTime Player té més funcions, com la de gravació directa d'àudio. Per configurar l'àudio, cal fer clic a la icona en forma de triangle que desplegarà les diferents opcions. En aquest cas, podrem elegir el micròfon que recollirà el so, la qualitat de la gravació i el lloc on es guardarà. A més, QuickTime Player té l'opció de gravació de pel·lícula per gravar-nos a nosaltres mateixa a través de la webcam.